El que toquem dia a dia, que són les tècniques, són espectaculars. Sí, és que no puc dir una altra cosa, la veritat. Espectaculars, tant com a persones, com a la feina, com tot. I les companyes que tenim. Bueno, és això, no? tenir la confiança i tenir això, la importància també d'un equip estable per poder donar, no, resposta a aquest acompanyament.